escolta, que dic que vaig a comptar quatre recursos d'esquadra i ser amb dos periodistes i també s'han sortit comunicats amb tres del viatge en aquest plan, doncs, no va ser dues ocupades i que han parat l'any. I aquest dibuix està fet, va dibuixar a la fundació. Després hi ha un altre pintor, per exemple, que és Vicente Carreño. Vicente Carreño és molt important perquè és un punt que és el marit de la Índia. Això és la casa de la capella, que en Miquel Picasso. I ell, Vicente Carreño, no sé, vosaltres podeu opinar,